Soc la Rina DJ, que vaig començar a fer de DJ ara farà 4 anyets i feia així com molts estils molt eclèctics i no sabia massa com definir-me fins que vaig crear el concepte aquest de petardònica, que és petardeo i electrònica, però el vaig crear no perquè jo faci aquesta música, no soc productora, soc només DJ, sinó perquè mesclo molt com hits de tota la vida amb música electrònica, més amb techno i coses així, i això sembla que ha agradat molt al públic i aquí estem, a la Fira La Mosquitera. Que guai. Bueno, he vist en el teu Instagram, no?, que vas penjant també temes que t'agraden o discos que t'agraden. Sí, el que penjo a Instagram són portades de discos que són nous, sempre són novetat. I pot ser una música des de música clàssica, música pop, música supertranquil·la. M'agraden molt les novetats dels grups actuals catalans emergents. Llavors és com proposar a la gent que em segueix a Instagram també com a DJ, doncs, ei, aquesta música no és per ballar a les 3 de la matinada o en un vermut o el que sigui, és més per escoltar a casa, però escolteu aquest artista que és de molta qualitat, perquè m'agrada molt, molt, molt la música. O sigui, tu arribes, mires una mica l'ambientillo que hi ha... Absolutament. Jo no em preparo les sessions. No te les prepares? No, improviso tot el rato. Depenent d'això, de com està la gent, de si veig... Hi ha vegades que, per exemple, l'electrònica jo veig que no entra tant, llavors potser me'n vaig més per coses més comercials o vaig punxar un dia a Roses, em sembla que era, vaig veure que el públic era molt guiri, doncs vaig tirar ABBA, Boney M, Queen, i va funcionar. Has de tenir com experiència, no? Però alhora també, m'imagino, ara tu corregeix-me si m'equivoco, però com intentar no tenir prejudicis, no? Perquè això dius, vale, veig guiris, què els agradarà? O veig gent jove, què els agradarà? I poder després no és així. No, clar, és aquest concepte que es diu psicologia de pista i, al final són prejudicis total i ho proves i si veus que realment no està entrant, doncs vaig a provar per aquí, per exemple, amb el públic jove. Jo sé que el que volen és reggaeton i trap, aquest tipus de música no el punxo. Llavors, és en plan, us puc punxar altres coses ballables, per sort hi ha molta gent jove que li agrada també l'electrònica, però sí, vull dir, no... Clar, hi ha coses que jo sé que hauria d'anar per allà si volgués captar aquell públic, però és que no són el meu estil, ni la música que a mi m'agrada. No punxo lletres masclistes, per exemple, per tant, a mi el reggaeton no és que no m'agradi per la música que és en si, sinó per les lletres que transmet i els missatges que transmet. I llavors, per exemple, perquè t'he vist que has fet moltes festes majors, no?, aquest any, i hi ha diferència entre uns pobles, uns altres... O hi ha diferència segons el grup que hagi tocat abans? Sí, el grup que, com hagi estat la nit, perquè al final jo soc la DJ i soc la que toca al final, depenent del que hagi hagut abans, òbviament es nota moltíssim. Sí que hi ha festes majors que potser els agrada més, hi ha festes majors que els agrada molt la màquina, el típic Flying Free o Flying the Wings i aquestes coses així, que a mi és una cosa que em fa molta por llançar, tinc 2 o 3 temes perquè són clàssics de tota la vida, i és com vaig a provar, saps? Però és el mateix que et dic, és com treure la poteta i si veus que la gent fa uah, dius, vale, doncs tiro les altres 2, si no la canvio molt ràpid, anar jugant amb això. Què és per tu ser músic? També, no sé si et consideres músic o no? Gran pregunta, gran pregunta. Jo crec que potser ara ja sí que començo a tenir com més confiança i a sentir-me més músic que potser al principi que vaig començar més com un hobby. Jo no produeixo música, o sigui que no creo la meva pròpia música. Llavors, per mi, ser músic també té una part com de, per mi, com de ser compositor, tenir una idea i poder plasmar-la en una cançó i després tocar-la en directe o punxar-la en directe. Llavors, jo em consideraria potser més selectora que no pas músic. No creo música, però al mateix temps, no sé, sí que d'oïda em palmo les cançons, vull dir que jo no... Per exemple, m'han explicat, es veu que com a DJ has de mirar si una cançó està a menor, doncs, saps? Intentar mesclar-la amb una altra cançó que estigui a menor, no? I coses així, la menor. I jo això no ho miro, ho faig totalment d'oïda, o sigui que alguna de músic l'oïda la tinc, però com que no produeixo i no creo la meva pròpia música, et diria que no em considero músic. Tota la base de dades de música que tens, no? D'on t'ha vingut, d'on sorgeix? Hosti, és que soc amant de la música des de ben petita, que el meu pare em ficava tot tipus de grups i sempre des d'institut, universitat, vull dir, vaig tenir Discman, Walkman, vull dir, era carregada amb tots els CDs quan m'anava d'excursió, vull dir... Llavors, bagatge el tinc de sempre, i crec que també la música és una que t'acompanya molt depenent de la teva edat. Jo me'n recordo al principi potser m'agradava més el rock i el punk rock o pop rock, després potser, no sé, vaig començar a entendre millor l'electrònica i gaudir més de l'electrònica, però els clàssics de tota la vida són intocables. M'agrada tota la música. Menys, anava a dir, menys les lletres masclistes. És que estic allà en plan... No, és molt... Gràcies que hi hagi gent que ho feu, perquè... Que jo no em vendré, això. Pel fet de que sé que a la gent és el que li agrada ballar, jo no
no ho posaré perquè és que em fa mal com a persona. Ja, sí. I ens fa mal a tots com a societat. Exacte, i com a dona. Sentir això Total, tota l'estona i normalitzar-ho com si fos... Efectivament. Com si no ens afectés. Quins referents tens? Tant de DJ com a nivell musical? Quins referents? Referents, la gran pregunta dels referents. Ja és una mica putada aquesta pregunta, perquè a vegades no ho sé. Referents a nivell de lo que, per exemple, no, que t'he dit abans, els clàssics per mi són intocables. Per mi és això, no? Des d'Ava, Queen, Boney M, tota aquesta música de... Bueno, sí, tot. És que cada dècada trobo que ha tingut com els seus pilars, llavors per mi els referents són com una mica, doncs després des de D2, Guns N' Roses, és que, no sé, molts tipus. Perdó, quan dius que són intocables, vols dir que els has de punxar sí o sí? No, intocables en el sentit que és música que jo crec que d'aquí 50 anys seguiran sent perles. Sí que em punxo alguna si la trobo remixada així com amb electrònic, però realment ficar clàssics purs és molt arriscat a una festa. Que normalment tenen com una cosa molt més lenta i depenent de l'hora que estigui punxant potser no. I després a nivell de DJ, hi ha com dos referents per mi, que són dues noies que ho peten bastant a nivell internacional, que són la Melly Lenz i la Charlotte de White. I per mi sí que són com dos, a més són dos DJs que tenen un gust musical increïble i que m'agraden molt també el que parlàvem, una mica a nivell d'exposició social o la seva figura pública. No necessiten sortir en biquini o amb vestidets superapretats o ensenyant pit i cuixa per dir, ei, que ara hi ha un ventall de DJs molt totxo que triomfen una mica per la feina que fan però també pel seu cos. I després, jo et diria que ara mateix el meu referent, o sigui, no sé si algun dia produiré música o no, però ara mateix una de les persones que més m'està flipant la música que fa, que és d'aquí a Girona, es diu Blondex. Blondex. Sí, no sé el seu nom, vull dir, com a nom artístic és Blondex, i trobo que està fent coses superinteressants i vaig tenir el privilegi i l'honor d'anar-la a veure fa 3 setmanes i va ser increïble. Una altra pregunta clàssica de Mil Maneres és què li diries al teu jo de fa 10 anys, 15 anys, respecte al teu jo d'ara, pel que fa al fet de ser DJ o estar al món de la música? Quina bona pregunta. Probablement li diria, com que sempre he estat una apassionada de la música, que si realment tens una inquietud artística creativa dins a nivell musical, que l'exploris. Encara que no hagi de ser la teva feina, encara que sigui un hobby, però que l'exploris. Que no sigui en plan, ai, sí, m'agrada la música, però jo mai podria cantar, jo mai podria ser, saps? Com aquest autoboicot de dir, ostres, no, jo ja tinc la meva feina, no sé què, i m'agradaria, però no és el meu. Doncs prova-ho, encara que no sigui el teu com a professió, que al final és com una via d'expressió humana. I tu quan va ser que vas dir, vale, no em boicotejo més i començo a provar? Ha estat un procés, vull dir, clar, vaig començar molt sobre segur perquè vaig començar practicant a casa això i que va ser durant el confinament, després l'estiu 2020 vaig començar a anar a punxar a llocs en plan, ei, me n'he donat que m'agrada punxar, vinc gratis i dona'm de sopar i unes birres o la voluntat o el que vulguis. I va, era com, hòstia, que bé que m'ho passo quan punxo, que divertit que és, no sé què. I a partir d'aquí ha anat a més, i clar, òbviament el síndrome de la impostora, fake DJ, vull dir, m'he hagut d'escoltar moltes coses i sentir moltes coses dins, i és una feina de dir, ei, jo vaig a un lloc i la gent s'ho passa superbé, al final a mi el que m'agrada és fer ballar i que la gent s'ho passi bé, això ho aconsegueixo, doncs després hi ha el discurs intern i l'autoboicot com a persona, ja cadascú que porti el seu com pugui. Clar, i això que dius com de, no només l'intern, sinó també de sentir crítiques o tal? Clar, hi haurà gent que li agradaràs molt i jo he rebut missatges en plan, sobretot de gent jove, que em diuen això, no? És que una vegada vaig rebre un missatge bastant bèstia, que era de deixa de punxar el teu tecno de merda i posen reggaeton ja d'una vegada. Hòstia santa! I era com, bueno, és que jo no soy una DJ a la carta, saps? Clar, és que... Soc la DJ que soc i em truquen perquè et deu agradar el que faig, llavors, si no t'agrada, doncs no vinguis al concert, igual que no t'aniràs a un concert d'esca si no t'agrada l'esca. Clar. És la teva feina principal, ser DJ? Ara mateix només em dedico a això, sí. Només et dediques a això? Sí, m'ha fet un bon gir la vida. Uau, clar, clar. I també a nivell d'horaris, a nivell de relacions, o sigui, d'amistats, és igual, del que sigui, entenc que també... Afecta tot, clar. Sí, sí. Perquè que és com supertemporal? Perdó, o sigui, de temporada, vull dir? Clar, temporada seria, diguéssim, de maig a setembre, potser seria la temporada forta, que és quan pots tenir bolos dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, pots tenir 5 dies seguit de bolos, i com tenir una jornada, com una jornada laboral, però a nivell artístic.
i després com d'octubre fins a abril doncs és només caps de setmana. Però clar, llavors tu estàs ocupat els caps de setmana, el teu entorn és quan té festa, tu entre setmana estàs més lliure, llavors clar, es gira tot. I a nivell de dormir també, els caps de setmana te'n vas a dormir super tard, et despertes super tard, entre setmana intentes recuperar una mica el ritme vital però no és tan fàcil, horaris girats, és una moguda, és una moguda. I et veus a llarg termini seguint així? De fet, jo sempre faig la broma de que em veig amb 80 anys ja super fet a caldo, en plan, que ja no podré ballar com faig ara, potser perquè em dislocaré la cadera, però... però sí, potser no amb aquesta intensitat que he agafat ara, que acabo de començar i estic amb moltes ganes, potser d'aquí un temps serà com, baixa una mica el ritme perquè el cos també ho nota. Clar. Però sí, m'hi veig. Que guai. Hi ha una DJ, que es va morir, crec, fa un parell o 3 d'anys, una senyora anglesa que va començar a punxar, crec, amb 60 anys o així. Ostres, no me'n recordo el nom, però... Bueno, hi ha molts DJs en Carl Cox, em sembla que es diu, vull dir, hi ha DJs que tenen ja els seus 50-60 ben bons. Al final és això, potser no estàs tan entregat allà a la sessió donant-ho tot, però clar, tens l'experiència de... Clar, i la feina de selecció, tens una biblioteca musical de 60 anys que una persona de 20 i pico no tindrà, per exemple, de 30. Has dit com molts beneficis, no? Les coses que t'aporta de positiu, el fet de punxar, de fer ballar la gent, de fer passar-ho bé, de fer-ho passar bé la gent, i sacrificis, si n'has hagut de fer algun, si veus... Saps què passa? Que abans de dedicar-me només a això, treballava tantes hores i era tan workaholic, que si vaig tenir un bar, que és hostaleria, saps? Que ara mateix és com... No em queixo gens, de fet em sento molt afortunada i estic molt agraïda d'estar aquí en aquest moment, o sigui que... Sacrificis potser el que pateix el cos, sobretot quan fas 4 o 5 nits seguides, d'anar-te'n a dormir a les 7 del matí, dormir tot el matí, despertar-te a dinar a migdiada i tornar, saps? I viure de nit. El sacrifici més bèstia per mi és viure de nit, el que implica que t'acabes fent unes birres o que jo des que faig de DJ veig menys que mai perquè és que llavors no t'aguanta el cos, però sí, clar, és un bioritme poc sa, diguéssim, la vida nocturna. Tu t'has de posar límits? N'has de posar la gent del teu voltant o d'haver d'anar a tocar de nit, d'estar en aquest ambient de nit que hi ha molt d'alcohol, moltes drogues, que és molt més fàcil, no? Aviam, límits de la gent del teu voltant, tothom és lliure de fer el que vulgui. O sigui, vull dir, que no t'ofereixin o jo què sé. Jo crec que ja o sigui, que no és... A mi, per exemple, em passa que estic punxant, que tinc la birra plena i m'emporto una altra de plena. I haig de dir, en plan, no la vull, que sí, que ja te la veuràs. I acabo, a vegades he acabat bolos amb una birra a mitges i 2 cerveses amb cua, saps? I és com, m'acabo aquella, potser em bec la segona quan he acabat de punxar, però no me'n bec les 3. Però no és allò que et forcin, és simplement que et volen cuidar i donen per fet que voldràs una birra. I jo també l'altra cosa que penso és, no diré l'edat que tinc, tot i que ho sap molta gent, però crec que estic molt agraïda també de que m'hagi començat a dedicar això entre cometes amb l'edat que tinc. M'arriba a pillar molt més jove, jo crec que no ho portaria d'una forma tan conscient i tan sana. I he vist també en l'Instagram que vas amb més persones, o sigui que sou un equip. Sí, bueno, això és bastant nou d'aquest estiu, fet així com un experiment i, jolín, ha estat molt guai. Aquest any he anat amb... Estan aquí les dues, la Claire i la Laura. La Claire és una col·lega que ja va venir amb mi algun cop l'any passat a fer-me fotos. I el que me'n vaig adonar ara potser a principis més d'aquesta temporada i algun bolo ja de l'any passat, era que, clar, jo anava sola i sortia a muntar-me el set sola i llavors era just abans de sortir a escenari, haver de muntar tot el set i el cable aquí, no sé què, i com un estrès molt bèstia que era com, vale, ho tinc tot muntat, a més sortia a l'escenari a muntar i la gent ja començava, Rina, i era com aquella cosa, què tal, però en plan... No em digueu res, no? Clar, no puc estar per saludar la gent, hosti, quin estrès aquest cable o això que no funciona, llavors començava el bolo molt accelerada i molt estressada per tota la part de muntatge, de carregar coses i tot això. I després l'altra cosa que m'adonava és que acabava el bolo i era com, que guai ha anat i no tinc ningú amb qui compartir-ho, saps? Bueno, el de l'organització t'ha agradat, sí, que guai, m'alegro. I m'anava sola cap a casa amb el maletí, en plan, com una vida molt solitària, la del DJ. I llavors li vaig proposar a aquesta amiga, en plan, tu, què et sembla aquest any? Si vens, em fas fotos, m'ajudes a muntar el set, sopem juntes, després tornem juntes amb cotxe, que també és una altra cosa, tornar sola amb cotxe, que t'adorms a les 6-7 del matí. Ja veus. Llavors, bueno, em va dir que sí, i després la Laura es va sumar perquè vaig fer unes samarretes i unes totes, i també li agrada molt el projecte de Rina, i em va dir, vam fer un trueque, de que jo li regalava una sessió i ella m'acompanyava unes quantes sessions, i està a la taula amb el Merchant. Gràcies que som 3 ties, que ha estat molt divertit aquest estiu, clar, en un món que és molt masculí, el de la música,
ens vam trobar una situació que era una sala que hi havia potser 40 persones i érem 4 noies, perquè va venir una noia a provar llums, de fer de tècnica de llum. Eren 4 noies i 36 homes en una sala. Els tècnics de so, els altres grups, l'organització, tot tios. I era com, uai, nosaltres allà parlant de la menstruació i les nostres coses enmig d'un ambient supermasculí. Sí. I és una cosa que tinc bastant clara, que m'agradaria que l'equip que m'acompanyi sigui femení, perquè crec que cal molt la presència femenina en tots els àmbits de la societat, però en el musical artístic també. I tant. En el món de la nit, de la música, qualsevol estil també, crec que hi ha una sobrepresència de tios increïble i a més també a vegades es donen situacions d'inseguretat, no? O d'agressions sexuals. Sí, o de mansplaining, que es diu, que s'ha ficat aquest nom de tu ets noia, què has de saber? I és com, soc noia però soc persona, saps? Vull dir, per què has de saber més tu pel fet de ser home? Sí, me n'he trobat també algunes de desagradables. I llavors, doncs, això de fer-ho amb equip, que diguéssim que tu vas triar proactivament de que t'acompanyessin, no perquè fos indispensable a nivell tècnic o a nivell de poder fer el show, no? Sinó com per tenir més companyia, compartir-ho... Per salut. Per salut emocional, potser. Per salut, sí. Per salut de... Sí, al final som més relacionals, vull dir que per compartir-ho, i al final, si el projecte va bé i cada cop entren més diners, jo no soc de... Tots els anys ho faig sola, tot per mi, i així guanyo molts més diners. No, estic cobrant més? Doncs, ei, noies, l'any vinent ja estem parlant, ja estem així... Jo sí, per exemple, el 2025, que probablement puja el caché, no és perquè m'emporti més diners, sinó per poder donar d'alta i pagar com les meves companyes es mereixen, que ara mateix ha estat un experiment de col·legueo, sí. La progressió econòmica del projecte, com l'has viscut? Has sigut tu que l'ha impulsat? Veies que cada cop t'anaven oferint més? Això, el fet de pujar l'equip, d'augmentar l'equip, veus que ho has d'explicar, que ho has de justificar, no cal, s'entén? Cada artista viu el seu. Jo, com t'he comentat, vaig començar això, un sopar, 2 birres i la voluntat. I després vaig començar a demanar 50 euros, i després em pagaven 50 euros, veia com que feia ballar la gent, i la gent quan balla, sua, suposo, consumeix, i com que la barra funciona quan jo estic punxant, em donen 50 euros, vaig com, hòstia, em donen 50 euros molt fàcilment, vaig a pujar a 80. I llavors m'ha passat molt, però quan estava cobrant 80. Al final del bolo em donaven 100 euros, no? Que són 80, però és que hem fet tanta barra i ha anat tan bé que et dono 100. I era com, doncs pujo 100. I després, jo què sé, et dono 150. I així, jo anava pujant el catxet quan la gent ja me n'oferia més, era com, crec que és el moment de mentre he estat sola, d'anar pujant catxet, quan veia que això, quan estava a 300 euros, això em donaven 350, i és com, perquè són 300, no, però és que ha estat brutal, que no sé què, que t'ho has currat màxim, i era com, doncs vaig pujant. Guai. Fins que em van trucar del Festival Ida, que ja va ser com, ostres, aquí potser ja, clar, és una cosa amb molt més pressupost, és un escenari molt més gran, per mi també és una responsabilitat molt més gran, una pressió molt més gran, a veure si, no preparar-me la sessió, però ni que sigui al principi, o sigui, clar, és una posada en escena molt diferent d'on venia, de potser escenaris més petits de festa major, o de fins i tot garitos i locals i tal. I ara que l'any vinent sembla que haig de pujar a caché perquè vull ampliar aquí, vull que la gent que m'acompanya estigui ben cuidada, el que faré és tenir mànager, perquè jo ja no em veig, o sigui, no tinc ganes d'estar explicant per què he pujat caché, no sé què, llavors com delego aquesta funció de la negociació, i jo sé que és un projecte que s'ho val, que el que faig és algo diferent i que crec que és molt autèntic i molt ballable i molt divertit, i aviam. Que guai. Sí. Està bé això que dius, perquè també, o sigui, el fet d'anar sola al principi, no? Crec que ajuda com també a donar visibilitat al projecte, que és barat, entre cometes, per les persones, que entre cometes no, els hi surt molt barat si pagaven 50 euros al principi. I podia punxar 4 hores per 50 euros. Imagina't. Clar. Però clar, això també alhora et dona molta visibilitat, no? I llavors et permet, ja me va coneixent més la gent. Ara vaig a un lloc i ara ja ve gent perquè jo hi vaig. Llavors això també et beneficia a mi, a tu, vull dir, sí. Clar, i tens més capacitat de negociació, no? També com amb el meu projecte, per exemple, som 4 i des de 0 que som 4, no? I costa molt... Clar. Moure 4 persones. I... Les agendes de les 4 persones. Bueno, les agendes ja... No, tinc molts amics músics que tenen grup i banda i sé totes les triquinyueles. Clar, i llavors és com cada vegada haver d'explicar, és que no som un DJ, som 4, costem tant... A mi això és una cosa que t'haig de dir, ja que estem parlant de música, que em sap molt de greu i que dèiem coses negatives, no? O sigui, jo
com a amant de la música i dels directes de música amb instruments i amb músics, per això et deia, no em puc considerar música comparat amb algú que toca un instrument, composa i està ja fent una melodia en directe. Al final jo estic apretant botons, no estic tocant cordes, no estic tocant tecles, vull dir, no estic creant música, estic mesclant cançons, vull dir, per això no em puc comparar amb un músic, per mi és una falta de respecte, bàsicament. I això, i a mi em sap molt de greu veure com cada cop els DJs es mengen més hores i més pressupost de festes. A mi em sap greu, perquè jo com a espectadora i com a públic, a mi m'agrada molt la música en directe, llavors... I tot i així, o sigui, també... O sigui, és una mica un peix que es mossega la cua perquè la gent també va més a escoltar els DJs. Llavors, qui programa també busca més portar DJs, no? I llavors, això, al final els DJs tampoc són tan barats. O sigui, depèn qui portis, et costa igual que una banda o més. Clar, jo estic en un punt que és això, que el caché que tindré jo l'any vinent el tindré perquè vull que el projecte sigui creixent, però no em sé, vull dir, sí, em pot semblar mig insultant que potser un grup de jazz de la hòstia, de 4 músics allà improvisant i fent coses superbèsties, els hi dongui 190 per 600 euros, no et saps? Sí. I jo, com que després aquesta altra part de les xarxes socials, com més seguidors tens, més pots pujar el caché. Això va així ara. Sí. I és com, vale, jo que estic allà apretant botons i fent mescles bàsiques, m'estic emportant molt més que 4 músics professionals que han hagut d'anar a una escola, a un conservatori. Vull dir que jo això soc superconscient i com ho o sigui, perquè estàs dient, no?, que et causa una mica de contradicció. Molta. Clar, és el que et deia del síndrome... Veus el futur d'alguna manera, o sigui, alguna manera d'actuar-hi des de tu com a DJ Rina? D'actuar-hi, o sigui, de poder reivindicar-ho jo com a des de la figura de DJ. Sí, reivindicar-ho o trobar, no sé, no sé, se t'ha acudit. O sigui, entenc que ara estàs rumiant, que estàs en el moment com de viure-ho una mica com una contradicció. Sí, molt. Bueno, jo crec que la viuré sempre. Perquè, o sigui, ja ho pensava abans de dedicar-me a això, jo ja ho pensava també. Fins i tot quan vaig a un concert d'algú que és això, 4 màquines i un micro. Que també, que aquella persona al final sí que està fent sons en directe i tot això, però és que per mi un instrument bueno, això, crear música amb un instrument sobre un escenari no té res a veure que anar amb una màquina o que tirar bases, apretar un botó i que et soni un pum, putu, pum, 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 que està fent un pum, putu, pum amb una bateria, saps? Vull dir, és que a nivell humà, bueno... Llavors, jo el que intento fer, a part de compartir música per Instagram, els nou discos, tot això, també sempre faig vídeos de quan vaig a concerts en directe, que em vaig a uns quants, en plan, com, ei, jo gasto diners en entrades de concerts i de consumir música en directe i ho ensenyo, en plan, que hi ha vida més allà d'ir a veure cubates i ballar amb un DJ, saps? Però amb el futur que ve no sé què dir-te. Jo ho veig una mica, bueno, pues, no ho sé, des de la música que consumeixen els joves, que per anada hi ha melodia i no hi ha instruments, i tota la digitalització i totes les màquines i la intel·ligència artificial i tot el que està apareixent. No ho sé. No sé si es convertirà en algú... És com els llibres. Què passarà amb els llibres, saps? La gent potser acabarà anat sense llegir. D'aquí uns anys ja ningú llegirà. És que no ho sé. És molt incert i fa una mica de por. Perquè crec que són aliments per l'ànima humana molt forts. Tant la música en directe, com un bon llibre, com un teatre de carrer, arts escèniques... O sigui, al final és la cultura real. M'he deixat de preguntar alguna cosa? Volies explicar alguna cosa que no has pogut explicar? Jo estic aquí perquè te'm preguntis el que vulguis. Digue'm un parell o 3 de grups de música, doncs, amb els que t'agradaria punxar després. Que toquessin primer i després tu estar allà al mateix escenari punxant. Home, més que punxar després, mira, t'ho giraré una mica. Espero que la següent pregunta no sigui punxar com fer... M'agradaria molt fer punxar abans de la Blondex, per exemple, aquesta noia que he dit, que fer un warm-up i que... O sigui, sí que m'agradaria molt ser algun dia talonera d'un molt bon DJ que vingui després. Soc molt amiga dels Calavento i els hi deia, en plan, m'encantaria algun dia punxar després de vosaltres, algú que està pendent, espero que algun dia es dongui, perquè són així indie rock i crec que podria fer una transició molt guai de l'indie rock cap al petardeo electrònica. Molt bé. I... Ostres, no ho sé. És que... O sigui, qualsevol... Per exemple, vaig punxar després de Vetusta Morla a l'Ítaca. O sigui, és que jo crec que després d'això ja no puc fer res més, saps? És com qualsevol grup. O sigui, mira, després va haver un cop que vaig punxar després d'un grup que es diu Remei de Calafresca. Hombre, i tant. Vale, que són extremadament bons, els vaig tornar a veure ahir, estaven ahir a Puntós, els vaig tornar a veure. Hòstia, que guai. I són increïbles. I, per exemple, com jo em vaig gaudir tant al concert d'ells, quan em va
tocar sortir a punxar a mi, és que portava una energia i un subidon de uau, quines ganes de punxar després d'ells, saps? Ja veus. O sigui, punxar després de qualsevol grup, que sigui Que un et grupàs, motivi, que em no? motivi i que hagi fet un superdirecte, per mi ja és una gasolina per després sortir a punxar amb unes ganes molt bèsties. Que guai. I punxar a l'hora? O sigui, ho has provat o ho tens en ment de fer De moment no. sessió, barreig, De moment, barrig? no, aquest any començaré a fer, que ja vaig fer algun experiment aquest estiu, començaré a fer algun B2B, Vale? que és... No sé què és això. B2B és un back-to-back, que és quan hi ha dos DJs al mateix temps punxant. Llavors aquest és el meu estil, aquest és el teu, i fem una sessió que no es barregen els dos estils. Ara tu poses això, vale, t'has anat per aquí, has ficat, jo què sé, pues, uns baixos molt d'això, vale, pues ara me'n vaig per aquí, Vale. t'ho trenco amb això. Dius, saps? Bueno, que és Com una batalla de gallos, però de DJs. Sí, però més amistós, perquè batalla de gallos és com molt més Sí, bueno, et enfrontació, i això és com més com crear una sessió conjunta amb dos estils diferents. Que guai. Sí, això és Molt molt bé. guai. Ara els propers mesos em venen un parell de divertits. Sí. Guai. Sí, Molt sí. bé. Vale. Moltes gràcies. Encantadíssima, un plaer. Merci per convidar-me.